Hola, bona nit a tothom. Bueno, clarit, aquest any presentem un nou espectacle. No fa gaire, ara, al mes d'abril, vam fer un nou espectacle, que era el Mugades. Això no té res a veure amb allò, teòricament aquest any no havíem d'estrenar res, però amb motiu de les festes i una mica el que ara us explicaré, doncs vam decidir fer aquest muntatge. És un muntatge molt curtet, de mitja horeta. És una manera de dir bones festes al nostre públic, que és el de Torrelles, que és el públic més fidel, el més agraït, el que més ens agrada fer coses per ells, i una manera de dir el bon Nadal a la nostra manera, que és ballant. Vam decidir fer aquest espectacle, un espectacle, com podeu veure, molt intimista. Vam posar poques entrades a la venda, molt a prop dels balladors, que pugueu connectar més amb ells. És un espectacle amb música d'un grup que és de Tortosa, que es diuen Tico, Celio, El Noi i el Gut de Ferreries. És un grup que fa jotes, boleros, de la zona, i aquest any, bueno, fa 4 anys, perdó, van treure un CD on incluïen només músiques de Nadal. I ens hem dedicat, doncs, a agafar aquestes músiques, coreografiar-les i fer els balls que veureu a continuació. El CD consta de 11 músiques, nosaltres només n'hem coreografat 6, que ara les podeu. I, no sé, aquesta és la nostra manera, doncs, de dir a tots vosaltres que bon Nadal i bones festes. La nit de Nadal, pariré.
va començar en la Mare de Déu, Quico. Sí, senyor. Així va començar este fet còsmic. Este fet universal del naixement d'esta llum, que la nostra cultura i la nostra tradició se mos presenta com el naixement de Jesús. Sí, senyor. Però això què vol dir? Això mateix, això què vol dir, això? Doncs això vol dir sí, que la força més poderosa del món baixa a la terra i ho fa de la manera més humil. Veies? I això, senyores i senyors, això és el verdader misteri de Nadal. Pues sí. Thank you.